El 30 de novembre varen caducar els serveis d'explotació de platges del termini 2012-2020 i que es varen prorrogar un any més per la pandèmia. Per tant, els quioscs de platges s'han de desmuntar abans que acabi el mes, a l'espera que s'adjudiquin les noves concessions. Hi haurà molta documentació a analitzar i al final això s'allarga. Per tant, és difícil, ara mateix dir una data és difícil, però confiem que per el que es considera s'inici de la temporada d'estiu, tot estigui funcionant perfectament. Pel que fa als lots desmuntables, com per exemple les gandules i les coles de bala, seran adjudicades per un període de 4 anys més un cinquè de prorrogable. Els quioscs, en canvi, tindran una instal·lació permanent. En comptes d'una autorització, passa a ser una concessió. I és el que ens dona aquesta categoria d'instal·lació permanent, no? Que consideram una vegada més, repeteix, que és una gran millora pels propietaris. Des de 2009, els 8 quioscs de platja obrien els caps de setmana durant la temporada baixa. Aquest hivern Formentera ha perdut aquesta oferta.